Bé, moltes gràcies per ser avui aquí. Ja sé que és dia 21 i molt tard, però va començar aquesta tradició fa 6 anys gràcies al degà anterior, al Joan Carbonell, i l'hem volgut mantenir perquè, de fet, avui hi ha els degans i deganes i director actual, però també hi ha els degans i deganes anteriors, perquè és una manera de fer comunitat UAB, és una manera de fer cohesió i, per tant, estem molt contents, no, de retrobar-nos aquí amb tots vosaltres. De fet, ja s'ha fet una mena de club de degani impulsat pel doctor Branxadell i estem molt contents que sigui així perquè sempre la gent que ha fet gestió pot fer bones aportacions. Bé, hi ha una tradició i és que la Facultat de Lletres acaba organitzant o fent propostes sobre quines són les persones que vindran a cantar o a tocar, etc. Com que aquest any ha sigut molt intens i hem tingut moltíssima feina i la degana no arriba tot i confia en les persones de la facultat, la degana té una comissió de pompes i festejos. Li diem en broma així, però de fet són les persones que intentem impulsar qüestions de cultura. La comissió està formada pel secretari de la facultat, el Jordi Cerdà, el catedràtic de música Francesc Cortés i l'anterior degà, el Joan Carbonell. I bueno, aquesta comissió, que ens divertim molt preparant coses de cultura, vam estar dient a veure què posarem, un concert de gospel, una cosa de Schubert, etc. I al final vam dir, mira, anem a posar una cosa divertida, i com que una vegada vam portar quatre persones que cantaven cançons de Barberia, al final hem decidit portar aquest grup, Les Fortxets, que devem el contacte al Joan Carbonell, perquè ens ha semblat que era una manera alegre, divertida, de trobar-nos tots en un lloc distès i de no parlar de feina, desitjar-nos bon Nadal i bon any nou. Les Forquets és un quartet vocal de Barcelona format per Paula Sánchez Valverde, Elia Piera, Eulàlia Rosa i Elena Rivera. I, com sempre, se li demana al rector que ens desitgi bones festes i any nou. Bueno, jo ja, després de tot el que has dit, és difícil que pugui dir moltes més coses. És un plaer estar aquí, però com cada any, i sols 6 anys, jo pensava que portàveu molt més, perquè és una tradició realment històrica i crec que és important. L'altre dia estaven amb el concert dels estudiants del cor i l'orquestra de l'Autònoma, que també s'està convertint, i era un plaer, era un lloc molt petitet, però el qual es va omplir, i veure gent fora. Ara el que hem de fer és fer-lo molt més conegut i que aprofitem aquesta possibilitat per fer molta més comunitat. Jo crec que és molt important i estic molt, molt content, com cada any, de venir aquí, d'estar amb vosaltres i compartir aquesta nit. Molt, molt bon Nadal i molt bona entrada d'any, que l'any que ve no ens toca cap pandèmia, ja veureu que no. Moltes gràcies a tots. Molt bé, gràcies. Com esteu? M'han dit que sortiu d'una reunió molt llarga. Molt bé. Avui és l'últim dia lectiu, ja? Ja podem donar per acabat? No? Ah, que no, que no. Demà! Dos dies, no és res. Bueno, però demà. Depèn de si ens toca la loteria o no. Demà, si porteu loteria. Bueno, dos dies. S'ha de comprar, perquè toqui. Sí, però ja ho tenim, això. Aleshores, nosaltres, aprofitant que avui és el solstici d'hivern, hem sortit d'una reunió i tal, doncs començarem així Nadal a tope i després ja baixarem una mica la intensitat nadalenca. Us sembla bé? Sí. Vinga. Dum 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 jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ding, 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 dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over things we go, goofing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleigh and song tonight. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride
doors open, sleigh, sleigh, sleigh. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what a lot of fun, what a lot of fun to ride and sing in a one horse open sleigh. Now the grass is white. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun in a one-horse open sleigh. Wa-ba-ba, da-da-da, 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 da-da-da. Jingle all the way. Wa-ba-ba, da-da-da, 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 jingle bell, jingle bell, jingle all the way, yeah! S'acabó la Navidad. Ja està, no, de fet, seguirem. Ara hem cantat una cançó de Santa Claus, que ja sabeu que és aquestes noves Nadales que van inventar els Estats Units, així com més capitalistes. La lletra és horripilant. La lletra fa de por. Santa Claus is coming to town, sí, és una mica inquietant, perquè diu que hi ha un senyor que et vigila i que per les nits, no?, ve a veure si t'has adormit o no i el que has fet i si t'has portat bé. És una mica sinistre, sí, sí, pels nens. Però bueno, està bé. És una Hauria que revisar-la. És una Nadala bonica. Aleshores, ara que estem ja en aquesta dinàmica capitalista, ara cantarem una cançó. Sigamos con ella, claro que sí. Cantarem una cançó que ha passat a la història, jo crec que injustament, perquè anem a fer un incís, anem a fer un justificant de la cançó que cantarem ara. Venga, va. Sí, sí, sí. És una cançó que aparentment és exactament això, és una reivindicació del capitalisme, però té una història que vam descobrir nosaltres sobre la marxa i que ens agrada molt compartir, perquè és una història de sororitat. Una història inesperada, a més a més. Resulta que la protagonista, la intèrpret d'aquesta cançó, que va passar la història per ser doncs, potser un personatge amb una imatge molt frívola, una femme fatal,
va haver-hi un moment en la seva vida, quan estava en el punt àlgid de la seva carrera, que va decidir, doncs, amb responsabilitat, exercir el poder que tenia per fer el bé. Que és que, suposo que coneixeu perfectament a la Ella Fitzgerald, era una grandíssima cantant de jazz, però hi havia alguns llocs a Los Angeles en els que no estava permès que ella actués o no estava ben vist pel fet simplement que era negra i era una dona. I aleshores hi havia llocs que eren massa bonics perquè hi cantessin els negres. Notis la ironia. I això es va acabar quan aquesta persona va decidir que ella hi podia fer alguna cosa i la va fer. Va agafar el telèfon, va trucar al Mocambo, que era el local més de moda en aquell moment a Los Angeles, i va dir, mira, farem una cosa. Cada vegada que la Ella Fitzgerald actuï en el Mocambo, jo vindré i m'asseuré a primera fila. Vosaltres mateixos, si no voleu que vingui, jo no vinc, però si ella actua, jo hi seré. I així és com, a partir d'aleshores, cada 15 dies va estar actuant la Ella Fitzgerald al Mocambo i a primera fila hi seia, religiosament, la Marilyn Monroe. Perquè a vegades, per molt que es digui, no, que el millor amic d'una dona és un diamant, el millor amic d'una dona a vegades és una altra dona. The friends are glad to die for love. They delight in fighting duels. But I prefer a man who lives and gives expensive duels. A kiss on the hand may be quite continental, but diamonds are a girl's best friend. A kiss may be grand, but it won't pay the rental of your humble flat, or help you at the automat. Men grow old, as girls grow old, and we all lose our charms in the end. But square cut or pear-shaped, these rocks don't lose their shape. Diamonds are the girl's best friend. Ba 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 bre, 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 ba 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 bre. Wow. Tiffany's. Ba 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 bre. Wow. Cartier. Ba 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 bre. Black Star. Forest Grove. Tell me, tell me, Harry Winston. Tell me all about it. Dingo dingo dingo. Wa ba ba. Wa ba ba. Wa ba ba. There may shoot, come shoot, a time when a man needs a lawyer, but diamonds are a girl's best friend. Are the girl's best friend. There may come a time when a boy's employer thinks you're awful nice, but get that eye so else no dice. He's your guy when stocks are high, but beware when they start to descend. But stiff back or stiffness, you stand right up. Tiffany's. Cause diamonds are the girl's best. Are the girl's best friend. Baby, I've just been thinking of all the reasons I could fall in love. I don't know why, but here's what I can say. I can say. I can say. Do I love you? Oh my, how do I? Honey, honey, did I do?
and you know it's true. When do I need you? Well, oh my, do I, honey, honey, did I do? Only you do, do, do. I'm glad that I'm the one who found you. That's why I'm always swinging round and round you to say, do I need you? Well, oh my, do I, honey, honey, did I do? Gonna love you all my life. Do I love you? Oh my, do I, honey, baby, did I do? Tell me what I and all I am. Do I really need you? Oh, babe, you know it's true. Honey, baby, did I do? But oh, do now I'm glad that I'm the one who found you, my baby. That's why I'm always hanging round and round you. Say, do I love you now? Do. Oh, my, do I? Honey, baby, did I do? So hear me when I say, do I love you? Did I do? Baby, did I do? Honey, tell you, honey, did I do? Never gonna say goodbye, I won't lie. I never make you cry. My, don't know just why. I really don't know why, but I try to love you till the day I die. My, I say, I'm glad I found you when you came my way. That's what I keep hanging right. I have around you night and day. Do I love you? I love you. Yeah, do I? No other guy I'm thinking of. You are trying to satisfy and give you my love. All my love. Try to give you all my love. I gave you all my Gràcies. Què tal, com esteu? Comença a fer una mica de calor, no? Soc jo, no? Que és que sobreactuo, me vengo arriba. Invento el calor. Esto que acabáis de escuchar es un arreglo de un género musical que se llama barbershop. ¿Habéis oído hablar alguna vez del barbershop? Me encanta. Ah, porque vinieron los Humphries. Home, clar, són experts i la gent autònoma sap què. A ver qué digo ahora, ahora cambio la presentación. No, son amigos. A ver amb el que dius. Los Humphries hacen estrictamente barbershop, nosotros hacemos un poco de todo. Pero nos enteramos un día de que existía el barbershop, en parte gracias a los Humphries, porque son catalanes. Entonces los habíamos fichado. Nosotros que somos unas locas de los cuartetos, pues tenemos a todos fichados. ¿Qué pasa? Que empezamos a investigar un poco sobre el género y nos dimos cuenta que era un género mayoritariamente masculino. ¿Por qué? Porque era un género que se cantaba originalmente en las barberías. Cuando los señores iban a recortarse el bigotillo, pues cantaban barbershop. Què és el que feu tots aquí? No fingiu, perquè jo sé que tots els homes que aneu aquí a la barberia, pues, mentre us retallen les patilles... És un poquito activitat de riesgo, te diré. Mentre t'estan recortando ahí, tu ahí, guau, guau, guau. Sí. Total. Eso dice la leyenda del barbershop, ¿vale? No sabemos si es verdad. La cuestión es que nosotras nos daba igual, la verdad, que fuera de hombres dijimos, esto va de voces a capela, somos cuatro, pues ¿por qué no vamos a cantar barbershop, no? Yo creo que habrías de confesar la veritat, Paula. No, que no conozco a esta gente todavía, no. Sí. No me hagas quedar mal. Estem en confiança, crec que ja poden saber, poden començar a conèixer-te una mica. Vale, empezamos a cantar barbershop porque había un concurso y yo quería ganarlo, ¿vale? Me descubro entre vosotros. La Paula va dir, un concurs! I nosaltres, bueno, però de què? De Barberdy Shop! I nosaltres no sabem el que és el barbershop, Paula. És igual, lo vamos a ganar! Sopranos. Sí, jo què sé, jo en un moment pensé que era bona idea i digo, tenemos tiempo, era en abril, era en España, era en Benalmádena, un sitio precioso. Si no fuera porque han ido los ingleses y lo han destrozado, seamos realistas. Si hay algún inglés, I'm so sorry, ¿eh? Total, que yo os dije, chicas, es perfecto, nos cogemos un avión, hace súper bueno allí, nos tomamos unos espetos, todas estas cosas. Yo adornando, ¿no? Para que ellas no creyeran que yo solo quería ir ahí a ganar el concurso, que era realmente lo que estaba pasando. ¿Qué pasó? Que las convencí y fuimos al concurso en 2017, creo. Porque en aquest grup es fa sempre el que vol la Paula. Exacto. Porque soy muy convincente. Entonces, fuimos al concurso. ¿Qué pasó?
¿Que ganamos? Pues no. ¿Vale? Van guanyar els Humphries. Exactamente, van guanyar els Humphries. I nosaltres, oh, han vingut els Humphries quartes. Aquest any no guanyaran. És el que jo pensava. Però sí, ganaron, evidentemente. Evidentemente. Bueno, però quedamos terceres. I hi havia més de tres grups. Exactamente. O sea, un aplauso para nosotras. Está también, muy bien, ¿no? Está muy bien, hombre. Sí. Pero, querido público, yo que soy muy cabezona, como buena gente del norte, que soy del norte, de Pamplona, la mejor ciudad del mundo, probablemente, yo dije, no, tías, o sea, ellas, qué guay, hemos quedado terceras, hemos conocido gente, y yo, ¿qué me estáis contando? O sea, yo vuelvo el año que viene y gano por lo menos el segundo, porque ya que vas otro año, ¿no? Bueno, Eulalia, que es así un poco más precavida, decía, vale, pero tomamos unas clases para estar más en estilo. Tenemos un año, preparemos, documentemos, ¿no? Pues estamos en una universidad. Sí. Anem a la biblioteca a investigar sobre què és el barbershop. Que igual eso consistía en ver 4 vídeos de YouTube, también puede ser, ¿eh? Entonces, nos preparamos arduamente y nos volvimos a presentar en Benalmádena al año siguiente. ¿Qué creéis que pasó? ¡Ah, sí! Estaban los Humphries, pero ¿sabes lo que? Si ganas un año el concurso nacional, no lo puedes ganar el año siguiente. Porque ens vam documentar y ho sabíem. Exactamente. Qué va, estimats, quedamos terceras otra vez. Es muy denigrante. Yo a mi madre le tuve que engañar y decirle no sé por qué lo explicas segundas. Realmente todo esto. No sé, porque soy así, soy sincera, soy como el agua de la fuente. Pero no pasaba nada. Yo quería poner en mi currículum que éramos campeones en algún momento. El tercer any ens vam presentar simplement por los jajas, perquè vam dir, pues ens ho passem molt bé. Claro. Aquest lloc ens agrada. Ja coneixem a la gent. Els Humphries es cauen bé. La sangria no està mal. Són divertits, després sortim de festa tots plegats i cantem i fem coses friquis de barbershop. I vam dir, va, doncs presentem-nos un tercer any. Aquest any guanyaran un altre cop els Humphries, però bueno, presentem-nos-hi. Què creieu que va passar? Que vam guanyar! A veure... Los Humphries ese año no fueron porque uno había sido padre y no fueron. Pero sabéis, como esto fue en el 2019 y luego llegó la pandemia, nunca más se ha vuelto a celebrar el concurso. Así que somos campeonas vigentes. O sea, no hay mal que por bien no venga, exacto. A ver, Paula, hem de dir, la Paula acaba de desmitificar tot. Una de les nostres, els nostres punts forts del nostre currículum, no ho aneu explicant per allà, però és un concurs seriós, de veritat. Venen 3 jutges, que són jutges internacionals, que estan molt seriosos mirant allà mentre cantes, que fa molta cosa, és com una exhibició de misses, sí. Un poc de gimnàsia rítmica, i són unes persones molt serioses, i nosaltres vam treballar molt, i som el primer quartet femení que aconsegueix el primer premi. Efectivament. Sí, que sí. El seu cas. I com a part d'aquest procés de documentació, vam aprendre una cosa que als jutges els agrada molt, que puntuen molt positivament, que és que no respiris, mai, sota cap concepte. O sigui, menys respiració, més puntuació. I vam dir, calla, doncs nosaltres, apnea, a tope. Llavors, com esteu? Ara entrem... L'Helena també us ha de confessar una cosa. Sí, us he de confessar una cosa. I és que jo em vaig graduar aquí en aquest auditori. Oh! Oh! Sí. Sí, és una mica com allò de vuelve a casa por Navidad, no? Vuelve a casa... Vale, no. És que me vuelvo hortera en Navidad. Más, quiero decir. I res, doncs això, dir-vos que ara entrarem en una fase una mica més tranquil·la, ens posarem més intenses, més amoroses, i entrem en un moment també, ara portem una estona cantant en anglès, i ara ha arribat el moment de cantar en català. Sí, perquè el català és un idioma molt bonic, que l'hem de cuidar molt, i concretament cantarem una cançó d'amor.
A nosaltres ens agrada molt perquè nosaltres, encara que siguem molt intenses, és una cançó que parla d'un amor tranquil, no? D'aquests amors de tota la vida, d'algú que saps que pots confiar en aquesta persona. I per això ens agrada molt i us la volem dedicar a vosaltres, tal i com Lluís Llach la va dedicar al seu públic. Com tu podria dir perquè em fos tan senzill i et fos veritat que sovint em sé tan a prop teu si canto, canto que sovint et sé tan a prop meu si escoltes i penso que no he gosat mai ni dir-t'ho, que em caldria agrair-te tant temps que fas que t'estimo, que junts hem caminat en la joia junts, en la pena i has omplert tan sovint la buidor dels meus mals mots. I en la nostra partida sempre m'has donat un bon joc per tot això i coses que t'amago. Em caldria agrair-te tant temps que fa que t'estimo, t'estimo. Potser amb timidesa, potser sense saber-ne, t'estimo. I has sigut molt gelós, i els poc que va m'ho nego, si em negues la tendresa, t'estimo. I em sé feliç quan veig la teva força que empeny i que revolta, que jo, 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 que jo. Bueno, tot això de l'amor està molt bé, està superbé. Super. Se te nota entusiasmada, eh? A veure, hi ha alguns amors que o no estan tan bé o a mi no m'acaben de convèncer, vull dir. Abans hem cantat una cançó, Brabrichop, que és superxula, guai, molt molona, però que diu coses com el meu primer amor serà el meu amor per sempre. Estàs segura, carinyo? Jo crec que igual no, potser no, potser no. Hi ha gent que li funciona. A nosaltres no, des de luego. Bueno, perdó, hi ha algú aquí que porti, que estigui encara amb la seva primera parella, el seu primer amor? Sí? Ay, le da vergüenza y todo decirlo un poco, eh? Claro, claro que sí, claro que sí. Hombre, això és un orgull també, eh? Està molt bé. Molt bé. Escolta, té molt de valor, això té molt de valor. Valor. Com a mínim sí. Elegisteis muy bien, oye. Sí. Que va. A veure, demà... També demà a algú li tocarà la loteria. És correcte. Serà nosaltres? No ho crec. Bueno, en tot cas, de vegades, entre concurs i concurs, entre concert i concert, hi ha cançons que cantem que ens encanten, que són molt maques, són molt boniques, però que de vegades diuen algunes coses doncs, que a nosaltres no ens acaba d'encaixar del tot, no ens acaba de representar. I a partir d'aquí vam començar a buscar, doncs, bàsicament cançons escrites, composades o popularitzades per dones, per veure què és el que expliquen les dones, perquè casualment la majoria d'aquestes cançons que parlen sobre totes aquestes coses han sigut escrites o composades per homes,
jo què sé, llama-lo azar, però... Casualitat, no? Perdón, estoy un poco excitada hoy. Total, que ven dir, bueno, doncs a veure què diuen les dones, què ens expliquen, quines històries ens narren. I a partir d'aquí vam començar a preguntar a les dones de les nostres vides, les nostres mares, germanes, amigues, tietes, àvies, cançons que en la seva època, de qualsevol època, de qualsevol gènere, els haguessin dit alguna cosa o els haguessin marcat per algun motiu. I a partir d'aquí vam començar a construir un nou espectacle, que no és el d'avui, però que algun dia serà. Però que sí que cantarem algunes cançons ara sobre tot això. I una d'aquestes cançons és La cigarra, de Mercedes Sosa, una cançó que va ser escrita durant la dictadura i que parla una mica del que hem fet totes durant aquest procés de pandèmia. Ens parla dels processos de resiliència, de tornar a renéixer després d'alguns cops molt durs i d'aixecar el cap i veure el sol de nou. Una altra d'aquestes cançons, segurament la coneixereu perquè la va popularitzar aquí a Catalunya Malermar Bonet, i és Àguila Negra. A més, és una cançó que a casa meva sonava molt, perquè a la meva mare li agradava molt. Però durant bastant de temps, aquesta cançó originàriament la va composar Bàrbara, una compositora francesa, i va arribar aquí a Catalunya en un inici sense saber molt bé de què parlava. Si la tenim al cap, la cançó evoca la imatge d'una dona estirada en una platja, mitja dormida, i de cop i volta, enmig del cel, apareix una gran àguila negra que ve directament cap a ella. Es va especular durant un temps que podia parlar d'algun amor que havia acabat de sortir del tot bé, o potser parlava d'alguna malaltia degenerativa, com podia ser l'Alzheimer, però un temps més tard apareixia Bàrbara des de França als mitjans públics per explicar que aquesta cançó en realitat parlava dels abusos que havia patit per part del seu pare. De vegades hi ha històries que malauradament només podem explicar a les dones, però que quan les expliquem, les compartim, les cantem o sortim al carrer a cridar-les, jo crec que el món tremola una mica més al costat nostre. De nulle part surgit un aigle noir.
tantas veces me mataron, tantas veces me morí, sin embargo estoy aquí resucitando. Gracias estoy a la desgracia y a la mano con puñal, porque me mató tan mal que seguí cantando. Sobreviviente que vuelve de la guerra. Tantas veces me borraron, tantas desaparecí, a mi propio entierro fui sola y llorando. Hice un nudo en el pañuelo, pero me olvidé y después que no era la única vez. Y seguí cantando, cantando al sol como la cigarra. Después de un año bajo la tierra, igual que el sobreviviente que vuelve de la guerra, cantando al sol como la cigarra. Después de un año bajo la tierra, igual que el sobreviviente que vuelve de la guerra. Bueno, a mi m'agrada que durant el concert aneu coneguent una miqueta les Fursets, perquè així sabeu el que pateixo. Sabeu que pateixo a la Paula, la soprano que vol guanyar els concursos, que a l'Helena no la pateixo perquè és molt cuqui. Vull dir, és la Furset tendra. Em sap, ara. No, no tinc cap queixa. L'Helena és la persona que ha arribat, l'última persona que ha arribat al grup, que ens va conèixer i, tot i així, va decidir quedar-se. Vull dir, és amor, tota ella. Però, bueno, és com la més cuqui i tal. És graduada aquí a la UB, a la UAP. Això és per veure si esteu atents. Això és perquè està infiltrada, perquè ella fou a la Pompeu, eh? Xxt, calla, calla, parlis, parlis. Estan silbando. Jo també la... Bueno, és igual. No obrirem aquest debat. I heu conegut també a l'Èlia, que és la nostra Furxeta Intensa. L'Èlia és la Furxeta Intensa. L'Èlia és la persona seriosa aquí, que ve a parlar de les coses importants. I la deixem que ho faci, perquè normalment quan canta només pot fer... Dum, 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 dum. Què és el que té ser baix? Perquè, a veure, en un quartet vocal, doncs... Pues, algú li toca. Algú li toca fer dum, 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 dum. És divertidíssim, eh? On sigui. Una experiència que recomano... Oye, perdona, que jo me tengo que acordar de las letras, eh? Oh, bueno, senyora, cuidado. Aquí cada una con lo suyo. Bueno, a vegades fa da. Si hi ha un dia inspirat, da, potser sí. La, la, la. La, la, la. Aleshores vam dir, bueno, anem a lluir a l'Èlia, que té més coses a dir a part de dum, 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 dums, i anem a fer una cançó de lluïment pel nostre baix, i aprofitem que té una veu de contralt, que és una cosa que es veu poc, però que és una joia. Quina expectativa, ara, no? S'ha de compartir. I anem a fer-ho amb una de les contralts més meravelloses de la història del jazz, que és la Nina Simone. S'impressiones. Birds flying high,
you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good, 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 feeling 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 good, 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 feeling good, good, feeling good, good, feeling good, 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 feeling good, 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 fish in the sea. Running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good, feeling good, good, feeling good. When you shine, when you shine, yeah, you know how I feel. Feel good, stand on the pine, on the pine, yeah, you know how I feel. Freedom is mine. You know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life, it's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life, it's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. No m'aplaudiu més que la Paula, que després s'enfada. A veure què li diu a mi madre jo quan vaig a Pamplona. Claro. És que jo l'he rebautizat com Estrella, perquè és una, se llama Elia i és una estrella. És que sempre, després dels conciertos, jo iba con el públic i decía, ara me diran, oh, que agudos tan finos, que bonita voz de soprano para ser soprano. I no, tot el mundo, oye, ¿quién es la que canta lo grave? Canta genial, ¿eh? Preséntamela. Entonces Elia aparecía ahí. Dum, dum. No, hay que asumir en la vida las cosas, no pasa nada. Te puedes teñir el pelo. Sí. Para llamar la atención un día aparezco con la melena rosa. Pero mira, vamos a hacer una cosa. Vamos a hacer un medley de alguien que es como tú, que es la más grande. Oh, ¡ole! Y así te luces. Sí, ella iba con su propia orquesta sinfónica, ¿lo sabías? Hombre, qué menos. Es una diva. Y con su peluquera. Yo todavía no he llegado a ese nivel, te diré. Tú te has quedado con las tres coristas, ¿no? Exactamente. Ni orquesta sinfónica ni peluquero. Poc a poc. Dadme tiempo, dadme tiempo. El cas és que és un medley que vam discutir molt aquí quan va sortir. Sí. Vam discutir en les forcets perquè vam dir, a veure, Rocío Jurado, dos punts. Feminista? Sí o no? Parlem-ne. Parlem-ne. Clar, vull dir, comences matins a mirar... punt sí, matins punt no. Ja. Jo no veig claredat en el públic, tampoc, eh? No, la gent hace... Bueno, clar, és que és un personatge controvertit. Però has de posar en context. Fem aquí taula rodona. Sí, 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 fem-la. Obrim torn de paraula. S'ha de pensar abans de respondre aquesta pregunta. Clar.
Vam començar a buscar cançons que ens agradaven i que vam dir, ostres, aquesta cançó és un temazo. I vam començar a mirar les lletres i vam dir... Aleshores, què passa? Que hi ha moltes coses en aquestes cançons que són clarament banderes vermelles, no? Allò, red flag. Sí. Però d'altra banda ho poses en context i dius... Ojo, que aquesta senyora, any 1971, no estava aprovat encara la llei del divorci i estava dient coses molt fortes. A la ràdio, allò sonant en totes les cadenes, i estava dient coses com... Hace tiempo que no siento nada al hacerlo contigo. Toma, Manolo. Cuidado. Te haces la cena solo. Cuidadín, eh? I aleshores... Home, Pere Jaume, cuidado. Aleshores vam dir, bueno, ja només per aquestes coses tan intenses, encara que hi hagi alguns matisos i tal, val la pena que cantem coses perquè... És que a vegades se rompe l'amor de tant usar-lo. Se rompe l'amor de tant usar-lo, tia. Se nos rompió el amor. Cansé de fingir y pretendo acabar de una vez para siempre la farsa. Lo siento, mi amor. Hace tiempo que no siento nada al hacerlo contigo, que no siento nada al hacerlo. Que mi cuerpo no tiembla de ganas al verte encendido. Tus manos parecen escarchas y tus besos que ayer me excitaban no me dicen nada. Lo siento, mi amor. Existe otro amor que lo tengo callado. Escondido, vibrando mi alma, queriendo gritarlo. Yo no puedo callarlo. Y prefiero decirlo y gritarlo a seguirte fingiendo. Lo siento, mi amor. Como yo te amo. Te amo tanto yo. Con la fuerza de los mares, yo. Con el ímpetu del viento, yo. De una forma sobrehumana, yo te amo tanto yo.
cuando supe toda la verdad, señora, y era tarde para echar atrás, señora, y era parte de su vida y él era mi sombra, señora. Cuando supe que existía usted, señora, y a mi mundo era solo él, señora, ya llevaba dentro de mi ser, ya llevaba muy dentro de mi ser su aroma, señora, muy dentro de mi ser, señora. Él me dijo que era libre, como el mismo aire que era libre, como las palomas que era libre, y yo lo creí. Y ahora es tarde, señora, ahora es tarde, señora. Ahora nadie puede apartarlo de mí, ahora nadie puede apartarlo de mí, ahora nadie puede apartarlo de mí, ahora nadie puede apartarlo de mí. A ver, yo creo que esta gente está muy arriba. Yo creo que han trabajado. Eso es como si te pasas de vueltas ya, que ya es como que todo te da igual. Estáis en ese punto, ¿verdad? Vale. A mí me pasa también a veces. Y eso que no me es dime, creo. Algunas veces solo. Entonces os voy a hacer un ejercicio para que os desfoguéis, ¿vale? Siguiente nivel. También es muy válido para esas cenas horrorosas o no. De Nochebuena y tal, aquí cada uno que... Sí. Es un ejercicio que a la Pompeu Fabra les salió súper bien. Sí, sí, y yo como buena representante... Bueno. Lo podéis hacer a vuestro cuñado si queréis joderle la cena de Nochebuena, ¿vale? Entonces, es muy bonito, ¿eh? ¿Habla tacos? No. Tacos no, ay, perdón. Si queréis arruinarle la cena. Total, que es un ejercicio de body percussion, percusión corporal, ¿vale? Que yo me he inventado, ¿vale? Todavía no lo he patentado, así que por favor no me robéis la idea, ¿vale? Lo he llamado Pit Pitupalma. ¿Suena que te cagas o no? Sí. Pit Pitupalma. Sí, lo que pasa es que son català, Paula, ya ho hem parlat. O sigui... Lo de Pitu, igual aquí... A veure, porto 11 anys a Catalunya catalán. I sé perfectament el que vol dir Pitu. Sí, ja. O sigui, Pitu... Vale. No. Ah, no. Vale, també es diu fes patagar els dits, no? Algo així. Fes patagar els dits. Però és que no, com a naming... Hi ha algú de filologia catalana per aquí? Oh, por favor, uf, com se diu això? Com se diu això? És que avui tenim l'oportunitat de... Fer clicar els dits. No, clicar no. A veure, a veure. Fer espatagar els dits. És això? Aquell senyor que s'està tapant la cara així... A veure, com? Com es diu? El català correcte. Ah, ho ha dit bé. Dice que lo dices bien. A veure, 11 anys al Conservatori del Liceu, saps? És una institució. M'han ensenyat bé a cantar i a parlar català. Jo com aquí, com, esto no, no, com que consideren que no vamos a la universitat, los músicos, pues aquí no hay rivalidad, ¿sabes? Però és un grado, ¿vale? Entonces, a lo que iba... Os voy a enseñar el Pit Pitupalma, ¿vale? Perdoneu-me por lo de Pitu, pero es que queda mejor. Fes patagar els dits. Jo crec que entra, Paula. No, no entra, no entra para nada. El flow, Eulàlia, el flow es el flow, ¿vale? Entonces yo me descamiso un poco porque queda mejor cuando uno se pega en el pecho que no en la ropa, ¿me entenderéis? Entonces, Pit... Exacto, a la Navarra, ¿eh? La Navarra. Otra vez el pit, a ver que yo lo escuche. Muy bien. Las señoras ya descamisándose, es lo que a mí me gusta. Pitu, ¿eh? Y palma. Hasta aquí bien, ¿no? Entonces ahora ya nos concentramos en nuestro flow interior y esto tiene que sonar a body percussion. Yo os voy guiando. One, two, three, ¿eh? Pit, pitu, palma, ¿eh? Pit, pitu, palma. Pit, pitu, palma, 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 pit, pitu, palma. Home, hauríem d'haver vingut abans aquí, aquesta gent ho fa molt bé. Claro.
Esto es muy fuerte. No, es que les voy a enseñar la versión difícil ya. Sí, sí, pasemos a la versión vale, difícil. Vale, esto está chupado para vosotros. Yo no sé qué habéis estado haciendo en este último cuatrimestre, pero yo creo que habéis estado haciendo el pipi tu palma, sinceramente. Entonces, os voy a enseñar la versión difícil, que es pipi tu palma, pitu pipi tu palma. Res, eso está muy claro. ¿Sí? Claro. Sí, entonces, esto vendría a ser 1, 2, 3, hey. Pit pitu palma pitu pit pitu palma pit pitu palma pitu pit pitu palma hey pit pitu palma pitu pit pitu palma pit pitu palma pitu pit pitu una vez pit pitu palma pitu pit pitu palma hey pit pitu palma pitu pit pitu palma. Molt bé. A veure, Pablo, un moment. Els de lletres. Hay gente que ha desistido por ahí, eh? T'està faltant la adaptació curricular per a les persones amb diversitat funcional. Aleshores, jo com a col·lectiu de diversitat funcional, que no sé on tinc la dreta i l'esquerra, a mi això em costa molt, però he desenvolupat una tècnica fantàstica per poder fer el pit-pitu-palma, pitu-pit-pitu-palma. Que és, si la vostra mà bona, diguéssim que és la dreta o l'esquerra, la que tingueu que funciona millor que l'altra, la que és una mica tonta la deixem quieta, ¿vale? És l'altra, es desplaça. Pit-pitu-palma, pitu-pit-pitu-palma. Oh! Epa! A veure... Qué bien enseñan en la Pompeu, eh? A veure, no tothom pot arribar a l'autònom, aleshores, els que som una miqueta curtets... Pues... Ah, vale. A veure... Hòstia, les ha gustat el xiste duro, eh? Venga, Olalia, sí, que tu puedes. Sí, està molt millor aquí, a veure. Pit, pitu, palma, pitu, pit, pitu, palma. Vamos allà. I... 1, 2, 3, hey! Pit pitu palma pitu pit pitu palma hey pit pitu palma pitu pit pitu palma hey pit pitu palma pitu pit pitu palma hey pit pitu palma pitu pit pitu palma. Molt bé, molt bé. He millorat una mica, millorat. I si no, si aquest truc no funciona, que aquest truc és molt bo, n'hi ha un altre que també no us abandonarà mai, que és molt, també és molt bo, que és vosaltres posar-li molta actitud. Sobretot, despreciar els altres, pensar, no estàs a la meva alçada, jo ho faig molt millor. Perdona, deixa que t'ensenyi com es fa realment. No tenir ni idea del que estàs fent, però posar-li actitud. ¿Vale? Aleshores, quan tothom estigui allà, vosaltres simplement feu, palma! Palma, palma, i palma, i palma. Ja està. Ja està. Entonces. Lo tenemos. Lo tenemos. ¿Esto dónde va a ir? Os preguntaréis. En un momento yo haré así con las manos y ahí cada uno hace lo que puede. Como todo en la vida, ¿vale? Es una canción de nuestra época, nuestra, no sé de la vuestra, no pretendo estar insinuando absolutamente nada, ¿vale? Que es el wannabe de las Spice Girls. Podéis cantar también, ¿eh? Podéis cantar los 90, ¿eh? Do you wanna be? Do you wanna be? Do you wanna be? My lover. Dum dum dum. Yeah. Dum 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 dum. Pit pitu palma la millor universitat de Catalunya. Dum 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 dum. Wa dum wa dum wa dum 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 dum. Tell me what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna really, really, really wanna sing and sing. Ah, so if you want my future, forget my past. If you wanna stay with me, better make it fast. Do it fast now, don't go wasting my precious time. Get your act together, we can be just fine. But dum dum dum, tell me what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what I really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what I really, really want. So I wanna, really, really, really wanna sing a singer. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever, but friendship never. If you wanna be my lover, you have got to keep. Take it easy, but that's the way it is.
Shubidubab, shubab. What do you think about that? You know how I feel. So you can handle my love. Are you for real? Are you for real? I'll give you a try. If you really bug me, then I'll say goodbye. Esteu preparats pel pit pitu palma? One, two, three, hey! If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. They can last forever, that friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Take it is so easy, but that's the way it is. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. You gotta take it last forever, but friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Take it is so easy, but that's the way it is. If you wanna be, if you wanna be, if you wanna be my lover. Oh, yeah. Molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, això ja no pot anar més amunt, així que ja farem una última cançó, ja marxarem, perquè pugueu seguir de festa allà on vulgueu, no? Sap greu, perquè estem a gust ara. Sí, ara estem bé, no? Aquí ens sí. Estaríem una horeta més, anar fent... Home, si ens esperem un rato més, ja ens enganxarà el solstici i podem fer aquí... Ah? Saturnalia. No es preocupéis, ahora viene el colofón final. Ah. El medley final. Medley final. Donde pueden poner en práctica lo aprendido en este concierto. Lololo y pipi tu palma. Avaluación final. Venga. Exacto. Abans d'això, perdoneu, ah, sí. Així com falca sí, sí. Publicitària, dir-vos que nosaltres som les Fourchettes, que ens podeu buscar a Instagram, ens podeu buscar a Twitter, a Facebook, a Tinder, a BlaBlaCar i a totes aquestes coses. A Wallapop. A Wallapop. Sí, tinc unes cadires al Wallapop, si us interessen. Ens podeu seguir. Vam fer el cartell expressament perquè s'entengués com quines lletres s'havien de posar. I res, a part de... Sí, sí, no som les tranxetes, ni les porquetes, ni jo què sé. Ses forquilles. Moltes vegades ens ha tocat sortir a l'escenari amb el cap molt alt després de que ens haguessin anunciat com... Les porquets! Uau, muy fuerte, sí. I vam dir, això s'ha d'acabar, hem de posar un cartell. Bé. Doncs això, que ens podeu seguir, ens podeu donar corets, que ens agraden molt. Podem ser ens amics. Podeu posar històries i el que vulgueu. Anem a fer birres, jo què sé. No sé. Sí. O nos espetos en Benalmádena. Conocemos muy bien Benalmádena, nos podemos hacer de guías y todo. Cuidadito. Pues vámonos. Con la fiesta final. Podeu cantar, podeu ballar, podeu aixecar-vos, eh? Espera, porque es que Elena, ahora es su momento, es ¿vale? Es la cançó del lluïment de l'Helena. Vamos a poner el foco en ella. Vamos. No, no. A ver, aquest foco, a ver, a ver. Bueno, vale, vale. Preparats, eh? Ja està, és això, és eh? És la gran ¿vale? coreo meva. És nostra coreo. Everybody's waiting for me to arrive. Sending out a message to all.
Moltes gràcies. Volem agrair a tota la gent que ha fet possible que estiguem aquí.
el nostre tècnic de so. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo avui us volia donar les gràcies. Avui a la Junta he demanat a la col·lectivitat de la facultat que recordin Mario Benedetti i que facin de l'alegria una trinxera i que defensin l'alegria de la rutina. I vosaltres bueno, ens heu fet molt alegres, veia a tothom rient, els degans anteriors, els degans, els vicerrectors, el gerent, el rector. Moltes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Bueno, agrair a tota la gent que ha fet possible que estiguem aquí, al nostre tècnic de so, al nostre tècnic de llums, de càmera, a tots vosaltres que esteu aquí, ja després de la vostra jornada laboral, manteniu-vos al vostre lloc de treball, el qual... Molt bé, molt bé, moltes gràcies. Ha estat molt bonic, ens ho hem passat molt bé, ens acomiadarem amb una última cançó. Però abans, bueno, us vull... ja ens hem presentat, ja ens coneixeu més que de sobres, ja som com amics, però igualment vull presentar-vos a les membres de les Fruixets, que són la soprano número 1, la veu més aguda, la Paula Sánchez Valverde. La soprano número 2, la nostra nova integrant, la Salda Cardona, l'Helena Rivera. Ui, quina és? La Salda Cardona. Jo, quina és? Helena és de Cardona, tu ets de Pamplona, doncs s'ha de reivindicar igual. És verdad. És igual. Des de Sants, el barri de Sants, la nostra supercontral, l'Èlia Piera. Y desde Sabadell, yo lo he dicho solo para que veáis lo bien que pronuncio la L final. Porque es de Sants también, pero vive en Sabadell. Desde Sabadell, Eulàlia Rosa. Bien, ens acomiadarem amb una cançó tradicional catalana. És un arranjament de la Paula Sánchez Valverde, perquè tots aquests anys de conservatori no només li han servit per fer lololos, també. També fa arranjaments seriosos. I amb aquesta cançó ens volem acomiadar a tots vosaltres, desitjar-vos que tingueu un bon Nadal, unes bones festes, una entrada d'any millor que el que hem tingut i cap amunt, sempre defensant l'alegria. Moltes gràcies. Ya estamos empachadas y no han empezado las navidades, imagínate. Pastors, ansantir.